Gràcies, bon dia. Com saben, en aquests moments està compareixent el director de l'Oficina Anticorrupció, una compareixença que se va produir per acord de tots els grups presents a la Comissió d'Hisenda i Pressupostos per tal de que pogués venir a retre comptes davant del Parlament per l'informe de la Sindicatura de Comptes sobre la gestió de l'oficina. Des del grup parlamentari socialista, el que volem fer en primer lloc és reivindicar l'existència d'aquesta oficina anticorrupció, perquè va ser una fita de la passada legislatura per garantir que les institucions siguin més netes, més democràtiques, per la lluita i la prevenció de la corrupció. Per tant, el primer que vull fer és reivindicar l'existència d'aquesta oficina, perquè és una fita envers la regeneració democràtica. Per tant, el nostre compromís i objectiu serà i ha estat que aquesta oficina sigui una administració exemplar i rigorosa. Des del principi, com han dit, nosaltres la vàrem defensar, hem posat tots els esforços, els nostres vots, el nostre suport i la confiança perquè començàs la seva existència per assolir els objectius en base als principis que estan estipulats a la pròpia llei de creació. La neutralitat, la imparcialitat, confidencialitat, transparència, la rendició de comptes, que és el que està fent avui de matí el director. Ara el que ens pertoca, des del punt de vista democràtic, és el control del funcionament d'aquesta oficina i posar tots els esforços perquè sigui un organisme rigorós i exemplar. Després de l'informe de la Sindicatura de Comptes, s'han indicat una sèrie d'incompliments en els actes reglamentaris i dels procediments dels expedients, tant en la contractació com dels recursos humans, que per al grup parlamentari socialista són sorprendents i preocupants. Per això, una vegada dit això, hem de lamentar, una vegada més, que el Partit Popular estigui abonat a les fake news i a la rumorologia, intentant relacionar l'informe de Sindicatura de Comptes, que és molt anterior a tot el procés de vacunació, estem parlant d'un informe que és de juny del 2021, al tema que és de la vacunació per introduir un element d'instrumentalització política. Així que insinuar que el grup parlamentari socialista estem en contra d'aquesta oficina quan la vàrem impulsar, la vàrem aprovar i hem fet una feina per al seu bon funcionament és simplement mentir. És més, fins a dia d'avui, l'únic partit que ha dit públicament que se carregarà aquesta oficina anticorrupció si governa és el Partit Popular i també Vox amb les seves esmenes. Així que el Partit Popular és l'únic en aquesta comunitat autònoma que vol fer desaparèixer aquesta oficina que vetla per al correcte funcionament de les diferents institucions democràtiques. Pel que fa a la compareixença, el meu grup parlamentari no ha fet més que insistir en que els procediments administratius són bàsics pel bon funcionament de l'administració i de l'oficina i que s'han de seguir les recomanacions fetes per la Sindicatura de Comptes, perquè el que persegueixen precisament és complir amb les normes i garantir el procediment i, en conseqüència, la transparència. D'altra banda, abans de divendres, la mesa de diàleg social haurà de revisar les restriccions que estan vigents a les nostres illes, tenint en compte la bona situació sanitària que tenim. Des del grup parlamentari socialista avançam el suport a les decisions que se puguin prendre, tenint en compte que si tenim aquesta situació epidemiològica a dia d'avui no és que hagi caigut del cel, sinó perquè s'han pres unes mesures davant de les festes de Setmana Santa, seguint criteris tècnics i científics, i aquestes mesures han estat molt efectives. És per això que l'estratègia d'una desescalada lenta i progressiva se demostra encertada i se demostra que salva vides. I encoratjam el govern de les Illes Balears a continuar per aquest camí i convidam una vegada més el Partit Popular a deixar el trumpisme d'Ana Ayuso i sumar-se a l'estratègia que funciona, que és la de salvar vides i que dona ajudes als sectors que pitjor ho estan passant, que és l'estratègia de les Illes Balears. Gràcies.